Una vegada hi havia un pastoret que estava dormint. Quan es desperta, li falta una ovella. Un, dos, tres. On està el meu ovella? Pescador, pescador, ha vist meu bé? No, no l'he vist. A Canet, el vius? El meu bé? No, no l'he vist. Pastoreta, has vist el meu bé? No, no l'he vist. Per què? Ha vist el meu bé? No, no l'he vist. El pastoret va a la cova de muntanya i troba seu bé. Oh, he trobat el meu bé. Bé, el timoni. El limoni del menjar. Tulet crida seu amics. Pescador, Cacanet, per què pastoreta? Veniu, veniu. Ajuda! Pom, pom! Pom, pom! Dimoni dolent! Fora d'aquí! El dimoni s'escava corrent. Ui, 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 em fa molt. El pastoret està content. Ja està, tinc 4, 1, 2, 3, 4.